Ulises y sus companys marxaven a guia d'Eòlia. El rei Iol es va rebre muy bé. Durante un mes es va quedar allí en marxar. El rei Iol es va regalar un peix que es va ajudar a rebre a casa. Ulises estava cansat i va sumir en un son profund. Els seus companys van obrir la pell de bou. I tots els béns del rei Iol van ser alliberats, arrossegats per la tormenta. Els vaixells van arribar a la ciutat de Telepil, al país dels estregons. Els navegants van fugir d'ahir de pressa. Els estregons havien començat a tirar roques enormes als vaixells. Tota la flota va ser destruïda i molts homes van morir. Ulises i els seus companys s'escapaven abans d'enfonsar-se amb les roques que tiraven les estregons.